Els trens tornen a circular des d'ahir a la tarda per la R2 Sud de Rodalies Renfe, el seu pas pel Garraf, en els dos sentits, però encara amb una durada del trajecte més llarga del que és habitual, ja que els combois circulen amb limitació de velocitat. Segons informa DIF i Renfe, la incidència però ja està resolta. Durant més de 24 hores, la R2 Sud ha vist tallada la circulació entre les estacions de Garraf i Vilanova i la Geltrú. Recordem que va descarrilar un tren sense passatgers a Sitges dimarts al matí. Mentre retirava el tren afectat i es reparava la infraestructura, els passatgers han hagut de fer el tram Castelldefels-Vilanova en autocar, generant-se llargues cues a les estacions per l'elevat volum de passatgers. Bona tarda. Hem seguit aquesta greu incidència des de dimarts per la greu afectació que ha comportat als viatgers que utilitzen Rodalies. L'actualitat d'avui, dijous, ens porta també, com sempre, altres qüestions que avancem al sumari. Gairebé 40 entitats del Garraf han signat un manifest rebutjant la celebració de la regata preliminar de la Copa Amèrica de Vela, que Vilanova i la Geltrú acollirà entre el 14 i el 17 de setembre. Denuncien que és un esdeveniment especulatiu que té un impacte totalment negatiu i inacceptable, diuen, en el context d'emergència climàtica i habitacional. Destaquen també com a motius el seu rebuig que impactaran negativament sobre els ecosistemes marins i litorals i que només beneficiarà, diuen, el gran capital. Veurem també imatges de l'anunci que s'està gravant aquests dies a Sitges, i és que en el que portem d'any, Node Film Cluster ha gestionat gairebé un centenar de permisos de rodatge a la comarca del Garraf. El Garraf és un destí que atrau a les productores audiovisuals pel clima i també per les facilitats que ofereix el territori a l'hora de gestionar els permisos. El món publicitari i les grans plataformes compten amb diversos escenaris de la comarca per fer els seus rodatges. Aquest cap de setmana, les barraques de Sitges 2023 tornen a omplir de música el municipi amb els Detallets, Buhos, Doctor Prats o La Fúmiga en un esdeveniment que torna a la platja de la Fragata, amb reticències, però, de l'equip de govern sitgetà pel que fa a l'emplaçament. El primer dia de concerts, divendres, es celebra l'esdeveniment 10 anys, 10 artistes, per commemorar el desè aniversari de les barraques. I en esports, el Club de Futbol Vilanova fa oficial la desvinculació del seu màxim golejador del curs passat, Carlos Contreras, per expressa decisió del futbolista, i només unes hores després anuncia el fitxatge del davanter argentí Valentín Rizzo. El club diu que entén que Contreras s'hagi decantat per l'aventura de la Kings League, però es mostra decebut públicament per la forma i el timing en què s'ha produït. Com dèiem, la normalitat ha tornat a Renfe després de dos dies caòtics, dimarts, dia 15 d'agost, i també el dimecres. El descarrilament d'un tren a Sitges va generar que es tallés totalment la circulació per les dues vies. Renfe va habilitar aleshores un servei d'autobusos alternatiu que cobria el tram de la Renfe tallada entre Castelldefels i Vilanova i la Geltrú. Però tot i així, els usuaris van haver de fer llarguíssimes cues, ja que el servei no donava l'abast degut a l'elevat nombre de passatgers. Aquest que veuen és el tren Talgo, que descarrilava dimarts al matí a Sitges i que ha generat aquesta darrera incidència greu a Rodalies. Ahir ja s'havia finalment retirat de la via, el que va permetre recuperar la circulació per la R2 Sud en els dos sentits. Els trens, però, circulen encara amb limitació de velocitat i triguen més per fer el trajecte. Tot plegat, després, com dèiem, de dos dies de caos, amb la R2 Sud totalment tallada entre les estacions de Garraf i de Vilanova, amb llarguíssimes cues dels viatgers per poder agafar els autobusos que Renfe va posar com a servei alternatiu per tal de cobrir el tram afectat. Les cues per agafar els autobusos es van repetir tant el dia 15 com també el 16 d'agost. Ahir al migdia va començar la circulació de trens en una de les vies i es va anar recuperant progressivament el servei. A la tarda ja van circular per les dues vies. Segons Adif, un centenar d'operaris han treballat per solucionar la incidència el més aviat possible. De moment, també s'està investigant les causes del descarrilament del tren que anava, recordem-ho, sense viatgers. La circulació, com dèiem, està restablerta, però recordem-ho, amb un increment del temps de viatges per la limitació de velocitat que tenen els combois.
La consellera de Territori, Esther Capella, ha tornat a demanar les competències de Rodalies després d'aquestes últimes incidències i que es traspassin a la Generalitat. De cada 10 dies, 8 tenim incidències de Rodalies. Les incidències de Rodalies són una constant al nostre país des de fa anys i panys per una manca d'inversió històrica. Des de fa molt temps reivindiquem i exigim el traspàs íntegre de Rodalies. I això què vol dir? Trens, màquines, vies, absolutament tot, ja ho farem nosaltres. Anem a altres qüestions. Gairebé 40 entitats socials, culturals, mediambientals i polítiques del Garraf han signat un manifest rebutjant la celebració de la regata preliminar de la Copa Amèrica de Vela que Vilanova i la Geltrú ha d'acollir entre el 14 i el 17 de setembre. Denuncien en un comunicat que aquest és un esdeveniment especulatiu que té un impacte negatiu i inacceptable, diuen, en el context d'emergència climàtica i habitacional. Constituïts ja com a plataforma amb el nom No a la Copa Amèrica, apunten que l'Ajuntament de Vilanova no defensa, diuen, la lluita contra l'escalfament global i destaquen com a motius centrals el seu rebuig que impactarà negativament, afirmen, sobre els ecosistemes marins i litorals i que només beneficiarà el gran capital i els fons d'inversió. En un context d'emergència climàtica i escassetat de recursos hídrics, són del parer que aquest esdeveniment tindrà un impacte molt negatiu, diuen, en termes d'emissions de CO2 i de consum d'aigua. En un context d'emergència habitacional i de creixent exclusió social, la Copa Amèrica, diuen, generarà un efecte inflacionari, augmentant el preu de l'habitatge a l'àrea metropolitana de Barcelona i als seus voltants, i augmentant també, diuen, la precarietat laboral. La Copa Amèrica s'emmarca, segons aquesta plataforma, com un macroprojecte que trinxarà el territori. Consideren també que aquesta cita té un caire clarament elitista i diuen que és totalment innecessari per promocionar turísticament Barcelona i Vilanova. A més, posen de relleu en aquest comunicat que suposarà una despesa pública innecessària que provocarà, diuen, un sobreendeutament. De moment, la plataforma, com dèiem, ha fet un comunicat exposant tots aquests motius, però descarten de moment fer declaracions. I més enllà de la Copa Amèrica, el Garraf és conegut com un destí turístic habitual tant per estrangers com per turistes nacionals, però també està catalogat com a lloc d'interès en el món audiovisual. El Garraf segueix atraient grans productores internacionals, ja sigui del món publicitari o també cinematogràfic, un camp que gestiona en bona part Node Film Cluster, en el que portem d'any, per exemple, s'han gestionat gairebé un centenar de permisos de rodatge. Sitges s'ha convertit en el plató de rodatge d'una agència de viatges americana que grava un spot publicitari per promoure l'activitat que du a terme la seva empresa. Com aquest cas, durant els primers mesos d'aquest any, s'han arribat a gestionar fins a 93 permisos de filmació a la comarca del Garraf, tan sols una desena menys que durant el mateix període de l'any anterior. La facilitat a l'hora de gestionar els permisos de gravació, la polivalència del territori i la bona climatologia són alguns dels factors claus per les productores a l'hora de triar el Garraf. Pel tipus de geografia que tenim i per l'orografia, la climatologia i sobretot també per la gestió que es fa dels permisos, s'ha establert una sèrie, en la període de l'anterior legislatura es va establir uns mecanismes, un mètode per poder gestionar els permisos ràpid i amb contundència, diguéssim, que no fossin ben fets, i això el que porta és que quan tu estàs preparant un rodatge i necessites saber si s'hi podrà anar, es podrà fer, doncs aquest mecanisme ha permès també agilitzar-ho. I les productores són receptives amb aquest tema i això provoca doncs, que vagin venint cada vegada més. Hoy hemos empezado el rodaje en la playa del Garraf. Hemos podido rodar allí con un permiso, que igual en otros sitios también tenemos otras dificultades, y bueno, después el casco antiguo. Y también nos guiamos por el guión, ¿no? Pero bueno, luego también vamos a estar rodando aquí en la plaza con el Gegants y básicamente, sobre todo que está muy cerca de Barcelona. El Parc del Garraf doncs, dona també un escenari més, que també és una orografia molt mediterrània, amb el mar de fons, tens totes les vistes a dalt, i després tens tot aquest aspecte així mediterrani que té que Sitges, la comarca. També, si te'n vas cap a Vilanova, tens tota la part del casc antic, la part de,
de la plaça de la Vila, el passeig marítim, totes les platges que tenim. Doneu tota una orografia, una geografia molt variada que et permet en un sol dia o en dos o tres dies estant en una mateixa localització, sense moure't massa pots fer diverses localitzacions que et cobreixin, que no t'obliguin a fer grans traslados. Anuncis publicitaris de marques de cotxes o de roba han passat pel Garraf, però no només són gravacions d'anuncis. La comarca també atrau l'atenció de canals televisius i sèries internacionals produïdes per les grans plataformes i videoclips musicals d'artistes de renom internacional com Quevedo o Bad Gyal. La vaga de guionistes de Hollywood ha fet aturar les produccions d'algunes sèries i llargmetratges que s'havien de rodar aquests dies al Garraf, però les productores estan convençudes que de cara a l'any vinent s'haurà reprès la plena activitat. Centre Mèdic FEDEAR. Redbar. Fisiolab. Total Esport. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Hem de parlar avui del Club de Futbol Vilanova. Carlos Contreras és ja baixa definitiva de l'equip. I Xavi, al club no li ha acabat d'agradar les formes com s'ha acabat produint aquesta baixa, que d'altra banda també s'entén, eh? Sí, és veritat. Era un secret a veus, encara no s'havia fet oficial, ni ho havia fet el jugador, ni ho havia fet el club, però d'alguna manera segurament com dilluns van començar els entrenaments i Carlos Contreras ja no va entrenar amb la plantilla que encapçalarà Xavi Vilagut. Les últimes hores han desencadenat en un comunicat que va fer ahir públic i el Club de Futbol Vilanova, i on bàsicament explica això, que Carlos Contreras s'ha desvinculat de l'equip i que ho fa després que el jugador ho comuniqués de manera unilateral. És a dir, és una decisió que pren el propi futbolista, que el Vilanova diu comprendre, però que alhora també es mostra decebut, sobretot pels timings, per com s'ha produït, i perquè si bé és cert que va avisar el president, no va fer cap menció ni a l'entrenador ni a la nova direcció esportiva que encapçala José Quereda Pirri. Això sí, el Vilanova treballa, deia el comunicat, per incorporar un relleu, i aquest relleu, de fet, avui ja té nom. Pel que significa la baixa de Carlos Contreras, és evident, l'any passat va ser un dels millors, va ser sobretot el futbolista clau en la reacció. El Vilanova va fer una molt mala primera volta, però va reaccionar amb la segona, incorporacions com les d'Òscar García i, sobretot, gols com tots els que va fer un Contreras, que va arribar a encadenar 10 setmanes seguides marcant per al final convertir-se en el màxim golejador, no només del grup tercer de Primera Catalana, sinó de tots tres grups de Primera Catalana, va acabar fent 17 gols en 29 partits, dels quals 27 com a titular. Marxa un jugador format a la casa, made in Garraf, rocatenc, ha passat per un munt d'equips de la comarca i que aquest any sí sembla aposta per una aventura, perquè és veritat que segurament si en algun lloc se'l rifaran serà en aquesta Kings League d'aquesta propera temporada o d'aquest proper split, on Contreras s'ha presentat al draft i on sembla ja ha tingut algun contacte per part de diversos clubs que li han dit: ens agrada i ens agradaria comptar amb tu, però repetim, això és en format draft, és a dir, ha de ser escollit. Si l'escullen en primera ronda tindrà una recompensa econòmica, si l'escullen en segona ronda percebrà una altra quantitat de diners, i tot fa pensar, n'hi ha fins a 5 de rondes i la quantitat a percebre és decreixent, doncs tot fa pensar que aquests clubs que ja s'han posat en contracte amb el jugador li han dit que tenen intenció d'escollir-lo en un pic alt, per tant, en una d'aquestes primeres o segones rondes. Contreras, per tant, que sembla que va camí de la Kings League. És una bona notícia per ell, és una experiència única. Pel ressò que té, també és veritat que tot això significa un episodi més en aquesta mena de lluita que ha desencadenat la pròpia competició, molt a pesar seu, i molts dels equips de la Federació Catalana de Futbol. És el tercer cas on hi ha conflicte directe entre clubs de la Federació Catalana de Futbol i la pròpia competició. Va passar amb el cas de Nadir Luà, el jugador de la Gramenet, per qui Porcinos, de fet, va acabar pagant un traspàs i tot. Ha passat amb Sergi Noia, que havia de jugar aquest any a segona federació amb l'Europa i que ja ha dit que no serà escapulat i que serà jugador de la Kings League, i ara passa també amb el cas del Club de Futbol Vilanova. Tot sembla ha d'acabar desencadenant en una reunió entre Gerard Piqué o algú de la pròpia Kings League, algun dels màxims mandataris, i la pròpia federació, perquè si no, evidentment, ara mateix s'està veient perjudicat el futbol federat
el de tota la vida davant d'aquesta irrupció espectacular d'aquesta competició, que és molt de futbol, però també molt d'espectacle. Dit això, el club, però, ja advertia en el comunicat que aviat tindríem notícies i les hem tingut ja mateix, perquè avui, aquest mateix matí, el club de futbol Vilanova ha fet oficial un reforç. És un davanter, per tant, sense venir a ocupar la mateixa posició i sense obligar-lo a acabar fent 20 gols aquesta temporada, sí que tenim nom i cognom. És Valentín Rizzo. És argentí, té 25 anys. L'any passat va començar temporada a la Guineueta, per tant, a Tercera Federació, però va acabar la temporada a Montcada, on va jugar la fase d'ascens de segona a primera catalana i va acabar aconseguint l'ascens. Amb la Guineueta no va tenir una presència massa destacada, només va ser titular en 7 partits, en va jugar 12, no va fer cap gol. És un jugador que pot jugar pel mig, però també pot caure a la banda, sobretot a l'extrem esquerre. Sí que és veritat que va ser després peça fonamental en aquesta segona fase que dèiem, on el Montcada de segona catalana va lluitar per l'ascens a primera. Allà sí va ser un habitual, va jugar els 6 partits d'aquesta segona fase i va acabar fent 2 gols. Per tant, jugador important i que ve a reforçar aquesta zona ofensiva per part del club de futbol Vilanova. Repetim, Valentín Rizzo, que s'uneix a la nòmina àmplia de davanters, la majoria dels quals cares noves d'aquesta temporada d'un club de futbol Vilanova que, com dèiem, ja va arrencar el dilluns la pretemporada i, segons paraules del seu propi entrenador, Xavi Vilagut, està pendent també d'incorporar segurament un defensa central i un migcampista. Hem de veure per on van les coses. I dit tot això, avui, per cert, parlant de futbol, tenim partit de Festa Major de Cubelles amb un club de futbol Cubelles, Futbol Club Vilafranca, rival de Tercera Federació pel Cubelles, que es va quedar a les portes de l'ascens l'any passat de primera. Per tant, aquest segona catalana Tercera Federació, Cubelles-Vilafranca, avui al Pons i Ventura, a partir de 2:15. Partit gran, el més important de la pretemporada dels de Francisco Caparrós, dels de Capa. I deixant el futbol al marge, doncs hem de parlar una mica d'escacs, perquè encara que les imatges no sembli que vagin massa per aquí, sí que és veritat que hem tingut un torneig important. És la segona edició d'aquest torneig d'estiu que organitza el club d'escacs Canyelles. I dèiem, és un torneig nocturn, ens hi van passant les primeres hores, que eren 9:15 del vespre, encara no s'aposta el sol, després, però, va durar ben bé fins les 12 de la nit. I en aquesta segona edició, orgullosos i contents des de l'organització, perquè gairebé han doblat la participació respecte a l'edició d'estrena. Va haver-hi al final gairebé uns 40 participants, el més important de totes les edats, perquè aquí es barregen edat, sexe, absolutament tots contra tots. Hi va haver-hi 7 rondes de 10 minuts per cadascun dels jugadors. Tots ells van jugar amb el sistema d'emparellament suís i hi havia des de petits de 5 anys només a veterans dels escacs de 70. Com dèiem, una bona participació i aquest club d'escacs Canyelles, que tot just té un parell d'anys de vida i que just ara ha oficialitzat la seva entrada en la Federació Catalana d'Escacs, que vol seguir organitzant. De moment té una competició a l'hivern, una competició a l'estiu, aquesta segona edició. Pel que fa als millors, doncs va haver-hi només dues categories. En categoria sub-14, primer classificat Carles Diana Arpa, segona va ser Carla Prieto i tercera Martina Diana Arpa. I en categoria amateur, primer classificat Abel de Santiago Gordo, segon classificat Pol Miralles, tercer classificat Jordi Gallego. Són només alguns dels noms propis d'aquesta segona edició del torneig nocturn d'escacs de Canyelles. Van començar ja fa 2 anys. També van començar a fer el torneig de Nadal, que fem torneig d'estiu i de Nadal. I ara aquí tenim el torneig d'estiu, que tenim 42 participants enguany, que han anat incrementant cada any, hem doblat les participants. L'any passat van ser 22-23 jugadors i aquest any són prop de 42 jugadors. Doncs això, ja et deia que les imatges no acaben de ser massa fidels, perquè és veritat que el xulo de tot això és que ja baixa la calor, la gent es reuneix allà a la zona de la plaça, però és veritat que nosaltres ens hi vam passar al principi i encara brillava el sol. Però és veritat que és una experiència xula. Sí, molta participació, deies, no? 40 parelles o participants. I això que el primer any eren 20 i pocs, i des del Club Escacs Canyelles han dit, bé, estem contents perquè volem que la cosa vagi a més. A més, organitzen xulo, sempre hi ha coses a fer a la plaça d'allà Canyelles, i per tant, una bona excusa als escacs. A mi és que m'agrada molt el fet que et pugui guanyar un xaval de 12 anys, m'entens? O tu, que
Saps què vull dir, no? Sí. Et guanyen, a més. Al final hi ha grans mestres que no han arribat ni a la majoria d'edat, perquè al final es tracta d'aquest esport que més enganxa molt, que va tenir una època daurada amb el Gambito de Dama, aquesta sèrie que ho va rebentar a Netflix i que va fer com un auge i que ara el tenim consolidant. A més, aquí la comarca està molt bé, Sitges sobretot tira molt, la Gran Penya Vilanova i també Canyelles, que vol el seu reconeixement. Doncs ens n'alegrem. Demà més, t'esperem. Gràcies, Xavi. Adéu. Aquest cap de setmana les barraques de Sitges tornen a omplir aquest municipi de música amb detalls, búhos, Doctor Prats o la Fúmiga en un esdeveniment que celebra els 10 anys de l'entitat. Les barraques tornen a la platja de la Fragata de Sitges després de 3 anys sense poder-les fer en aquell espai i també, recordem-ho, són gratuïtes. L'escenari de la platja de la Fragata per acollir les barraques de Sitges 2023 va agafant forma. Des del 2019 que les barraques no podien celebrar l'esdeveniment al costat de la platja. La pandèmia va fer que haguessin de traslladar l'escenari a la plana de Santa Bàrbara, però l'any passat el col·lectiu ja va avisar que volien tornar aquí, al centre del municipi. Després de negociacions intenses amb el govern de l'Ajuntament de Sitges, les barraques ho han aconseguit, tot i que el govern local no acaba de veure clar que els concerts es facin a la sorra. De fet, l'alcaldessa de Sitges, Aurora Carbonell, ho va enfatitzar en el darrer ple municipal del passat 2 d'agost. Tot i això, des de l'organització, estan molt satisfets de tornar-hi. Sí, després de pandèmia, finalment tornem aquí a la platja de la Fragata. És una aposta que nosaltres sempre hem lluitat, sempre hem volgut tornar aquí de forma gratuïta. Ens ha costat perquè al final hem de parlar amb les institucions, també tema permisos, és molt més complicat fer-les aquí baix a la platja que no pas a la plana com les havíem fet aquests dos últims anys en pandèmia. I bé, esperem que tothom ho podem gaudir i bé, que tothom passi unes bones barraques. El col·lectiu de barraques està acabant de muntar les barres, un dels elements imprescindibles per poder fer caixa i pagar als artistes, ja que els concerts són gratuïts. Una de les novetats és que enguany hi haurà 3 punts per comprar begudes, el principal a la sorra, un altre al passeig i un altre al costat de l'estàtua d'en Greco. Aquest divendres 18 d'agost a la tarda començarà el primer dia de concerts, que s'allargaran gairebé fins a les 5 de la matinada en una nit que es commemoraran els 10 anys de l'esdeveniment amb 10 artistes. Detalles, Figaflaues i Julieta són 3 dels que participaran aquesta propera nit. Dissabte i diumenge també actuarà la Fúmiga, Buhos i Doctor Prats. D'altra banda, l'organització també ha apostat per un cartell paritari amb el 50% de grups femenins i també per donar veu a la llengua catalana i a l'euskera. I anem un moment abans d'acabar cap a Canyelles, que posa en marxa una nova edició d'Art d'Ara, la Bienal d'Arts Plàstiques i Visuals del Penedès i el Garraf, el certamen que també va tenir com a seu al municipi garrafenc fa 2 anys, culminarà amb una exposició col·lectiva que es farà del 8 al 15 d'octubre a Canyelles mateix. Organitzada per l'entitat Art d'Ara, la Bienal aplega diferents artistes del territori amb l'objectiu de promoure l'art contemporani que es fa al Gran Penedès. La Bienal s'adreça a tots els creatius de l'àmbit del dibuix, la pintura, l'escultura, el gravat, la fotografia, el tèxtil o la joieria. L'objectiu és potenciar la difusió de la creativitat dels artistes de les comarques del Garraf, Alt i Baix Penedès. Està dotat amb 3 premis, un primer de 1.000 euros per la millor obra, un segon premi de 500 euros i un tercer premi de 200 euros. Les bases i el full d'inscripció ja estan disponibles al web municipal de Canyelles. Totes les obres originals i inèdites s'entregaran a l'Espai Romanguer del 21 al 24 de setembre al matí. El jurat, format per 7 persones expertes en l'àmbit cultural i artístic, valoraran la creativitat de les obres per seleccionar les que formaran part de l'exposició i també les que finalment seran premiades. La inauguració de la mostra i el lliurament de premis es farà el diumenge 8 d'octubre a les 12 del migdia a la Sala Multicultural de Canyelles i l'exposició estarà oberta fins al 15 d'octubre. Doncs pendents també d'aquesta Bienal d'Art que es farà, com dèiem, a Canyelles. Tanquem edició. Demà, com sempre, més actualitat aquí a Canal Blau. Que acabin de passar un bon dia.